el Vallès Educa, iniciarem el programa a l'Institut Viladecavalls per compartir amb els alumnes una xerrada sobre prevenció de la violència de gènere organitzada pel Consell Comarcal del Vallès Occidental. Iniciem el programa d'avui a l'Institut de Viladecavalls per compartir amb els alumnes de quart d'ESO les xerrades organitzades pel Consell Comarcal del Vallès Occidental per prevenir la violència de gènere. La xerrada als joves la porta a terme l'Associació Els Safareigs de Cerdanyola del Vallès, que convida els alumnes a reflexionar i aprendre totes les formes de violència de gènere. Sabeu què és, Safareigs? No. És una associació que neix a finals dels anys 70, després de la primera trobada de dones catalana, i es decideix fer aquesta associació. I es treballa en temes relacionats amb la dona i amb la violència de gènere. Llavors té una àrea que es dedica a l'atenció directa de la dona. Vam agafar la proposta del Consell Comarcal per fer unes xerrades sobre violència masclista. Ens van enviar la informació amb una proposta molt interessant, perquè sí que és un tema que nosaltres veiem que a nivell social està molt present i cada vegada més, i evidentment, com que nosaltres treballem amb part de la societat i pensem que perquè no hi hagi alarma social el que hi ha d'haver és coneixement de qué es exactamente la violencia masclista. La actividad que hemos hecho hoy aquí, en principio, es una actividad dirigida justo al cuarto de ESO, a chicas y chicos de 15 hasta 16 años aproximadamente, y tiene el sentido de reflexionar sobre la violencia dentro de las parejas. Esto significa de poder detectarla. Quan es va explicar a l'institut, a coordinació, ens van dir que vindrien a fer aquests tallers. Vaig pensar que era molt important, donat que cada cop més les relacions entre adolescents són un pèl complicades. Hi ha temes de possessió, de relacions una mica dubtoses, i pensava que seria molt important. És en format taller, o sigui, és participatiu, dinàmic, i el nostre interès és, més que intentar traslladar una teoria concreta, és a partir de les experiències dels nens i les nenes, dels adolescents, i de les seves aportacions, anar intentant com construir el relat. Les xerrades organitzades pel Consell Comarcal i que s'han fet a diversos instituts de la comarca no tenen com a objectiu fer una classe magistral on es posi solament un marc teòric davant dels joves. El que es vol aconseguir a través de dinàmiques participatives és que els alumnes s'obrin i expliquin les seves experiències per debatre i adonar-se de pràctiques masclistes quotidianes. Todo esto no tendría lugar si no existiera la parte de aquí abajo, ¿no? Y aquí tenemos que empezar a trabajar, porque estas son cosas que aparecen en nuestras relaciones, sea de pareja, de otras parejas, de no parejas, de amigos, pero hablamos de relaciones de parejas. És important la conscienciació, el fet, precisament ahir vaig parlar amb els alumnes, que què tal, com els hi havia anat, si els hi havia agradat, i el que més van valorar era que era participatiu, que els hi preguntaven la seva opinió, que podien parlar lliurement del que passava, sense cap mena de pressió, perquè no hi havia la figura del professor i per tant es podien esplaiar una miqueta més i es creava una dinàmica de confiança, i ho van valorar molt positivament. Claro, nosotros no trabajamos como una clase magistral, nosotros trabajamos con dinámicas. Estas dinámicas sirven para hacer una reflexión dentro de todo el grupo, ¿no? Nosotros ahí solamente hacemos la dinamización, la reflexión viene del grupo y así también los contenidos vienen del propio grupo. I després fem normalment una dinàmica que és el sí-no, que nosaltres diem unes afirmacions i les joves i els joves s'han de col·locar si estan a favor, en contra o estan dubtant de les sentències que diem. I una frase pot ser: Els nois són els primers que han de donar el pas a l'hora de lligar. Llavors, entorn a les frases es generen com debat i ja van sortint estereotips de gènere, creences i valors entorn a l'amor. Els temes que surten en els mitjans, de maltractament, fins i tot quan hi ha víctimes, aquests sí que ho tenen molt clar, que això són casos de violència masclista, però quan nosaltres els expliquem que la manera de parlar-se, que la manera de tractar-se, que segons quins rols masculins i femenins facin servir per tractar tant als amics com a les parelles
també estan donant pautes del que podria ser o del que potencialment és violència masclista, aleshores ho neguen. El tema de controlar las redes sociales de la pareja es algo que aparece casi en todas las clases, ¿no? En todos los cursos que damos, todos los talleres, ¿no? Aparece, es como algo ya, este tema de control sobre la pareja se manifesta como muy generalizado ja. Davant les xifres alarmants i dramàtiques de la violència de gènere, cal incidir molt en l'educació dels nostres joves per eliminar aquesta xacra social. Els centres educatius, com l'Institut de Viladecavalls, no vol que les xerrades es quedin en flor d'un dia. Des de tutoria, és a dir, nosaltres sí que és veritat que som professors de diferents especialitats, intentem rebre formació com a tutors, intentem rebre formació sobre molts temes i l'única eina que nosaltres podem oferir en els tutors és, a part d'aquestes formacions, una bona articulació dels temes que nosaltres volem que es tractin a l'aula perquè pensem que són essencials para el desenvolupament de l'alumne. Es muy importante porque nos cuesta hablar, ¿no? Cuando escuchamos la palabra violencia junto con pareja o violencia de género, violencia masclista, entonces nosotros muchas veces nos cerramos, ¿no? Entonces este taller ayuda a hablarlo, ¿no? Con las dinámicas. I per mi la feina de treballar a instituts i a escoles, també en primària, és començar a treballar aquests temes ja des de les edats més tempranes, no? Perquè en l'edat adulta no es reprodueixin. O sigui, crec que la mateixa dificultat que té un adolescent també la tenim la gent adulta, no? Y justo esta edad que trabajamos ahora ya es una edad donde empieza, ¿no? Donde ya algunos tienen ya novia o novio, otros todavía no, y hay muchas dudas cómo vivir la relación, ¿no? Al final del taller es convida a tots els alumnes a compartir els seus aprenentatges a les xarxes socials i a continuar treballant per aconseguir una igualtat real i sense violència.